La Sala Mossèn Vinyeta va acollir dissabte passat un festival solidari de música i màgia organitzat pel grup Tercer Món, Mans Unides de les parròquies de Vilafranca. L'objectiu era recaptar diners per un projecte de Mans Unides de la diòcesi de Sant Feliu de Llobregat. La finalitat és ampliar una escola de primària a Angola per donar cabuda també als alumnes de secundària i evitar així que s'hagin de desplaçar a una altra zona. La presidenta delegada de Mans Unides de Sant Feliu de Llobregat, Teresa Gisbert, destacava que sobretot treballen per a infants i dones. Tenim el projecte d'aquest any que és ampliar un col·legi. Ampliar un col·legi perquè puguem fer secundària i també reparar una mica el que és els serveis, els lavabos i això. Mans Unides sempre treballem als països del sud i el que més projectes fem és pels nens i per la dona. Sempre concretament és el que més fem nosaltres. Gisbert apuntava també que municipis com Vilafranca, Vilanova o Sant Sadurní són de tradició solidària. La veritat és que la gent és molt solidària, en respon molt bé. Mans Unides pensa que aquest any que ve farà 60 anys que estem i sobretot aquí a Vilafranca també porten molts anys, igual que a Vilanova i a Sant Sadurní són comarcals que ja portem molts anys, no són noves. I la gent ja ho coneix molt, Mans Unides, i sap com treballem, sap el que fem, i al moment que fem alguna cosa com ara avui, ja veus que la gent ens respon molt, no? A l'acte hi van actuar el músic Peton Soler, la coral de la Girada i també el mag Agustí Miró, conegut també com el mag del País del Cava. Miró va ser precisament l'encarregat d'inaugurar el festival, combinant màgia i humor, fent participar també el públic assistent. El representant del grup Tercer Món Mans Unides de les parròquies de Vilafranca, Joaquim Masdeu, explicava que l'acte complementa la campanya de la fam. Doncs bé, aquesta tarda fem un festival i aquest festival hem pensat que sigui una continuació de la campanya contra la fam. O sigui, per completar la col·lecta de la campanya contra la fam, doncs he ideat aquest festival d'avui perquè sigui l'aportació una mica més gran pel projecte d'un col·legi que hi ha allà a la Mènica. L'entrada funcionava amb el sistema de taquilla inversa, de manera que els assistents van poder fer els seus donatius pel projecte a la sortida.